Com ho esteu fent? Mira, estem fent per parells. Llavors, com tu tens un quilo, Sí. llavors ho anirem sumant la que teni, llavors portem 23 quilos. Carai, Colin. Que cada paquet pesa 800. Sí. Fiquem una caixa i els portem i després ho sumarem. Sumareu? Una multiplicació. Ah, una multiplicació també. Nosaltres anem comptant per grams. Per grams. Ah, perquè vosaltres què teniu? Xocolata? Què? Farem un quadrat Sí. de 10 per 10 Sí. i després ho calcularem tot. Com heu distribuït això? Teniu clar com ho fareu? Eh? En packs de 6. Packs de 6 i els que estan separats. Suelto, mirem el litre i... Ficarem les ampolles allà, les taquilles allà. És a dir, aquests van tots junts, aquests d'aquí. I les que són d'ampolla i no són brics, Allà. què feu? Els olis d'un litre o què feu? Com ho feu això? Sí, aquí li fem Els d'un litre els poseu aquí. Sí, condensat. Estem separant d'un litre. No, i si ho fem en roc i així fem, per exemple, 4 per 3. I això és que si no... I què vol dir 4 per 3? No, perquè si multipliquem així, fem com a l'angle. Clar, si no... És a dir, que si fas 4 per 3 ja en tindràs 12. Clar, no, i ja sabrem. Calculant l'àrea.